Així va quedar aquest cotxe després d'un aparatós accident a l'autopista de Llucmajor a l'altura de la sortida de l'aeroport ahir a les 7:30 de l'hora baixa. Quatre persones varen resultar ferides, dues d'elles de gravetat, després que el cotxe, causant del sinistre, que circulava en direcció a Llucmajor, travessés la mitjana de l'autopista i xoqués contra tres turismes. Les primeres hipòtesis apunten que el causant del sinistre podria haver perdut el control del seu cotxe a causa d'una distracció i va travessar el carril contrari. Just després va impactar frontalment contra un turisme, a continuació va xocar lateralment amb un altre vehicle i després va xocar frontalment amb un altre cotxe que va quedar completament esclafat per acabar finalment a l'altre extrem de la carretera en direcció a Palma. El conductor, un home de mitjana edat, va quedar atrapat dins el seu vehicle i va anar a parar just aquí, al quilòmetre 7.5 de l'autopista de Llucmajor. Va haver de ser rescatat pels bombers de Palma per ser traslladat urgentment i escoltat per la policia local a una clínica privada de Palma. Ara el seu estat de salut és molt greu. Està ingressat a l'UCI amb un traumatisme cranial molt greu i va ser operat d'urgència per fractures facials. L'altre ferit de gravetat està ingressat i en estat inestable. La complexitat de l'accident va provocar retencions quilomètriques durant diverses hores i va fer que molts de curiosos baixessin dels seus vehicles per veure el que havia passat. La Guàrdia Civil de Trànsit va tallar l'autopista a l'altura de l'aeroport durant més de mitja hora fins que es va obrir només el carril esquerre en sentit a Palma. La Guàrdia Civil ha iniciat un atestat per investigar les causes del sinistre.